em trobo en una situació de, al final estic en el millor club del món, amb les millors jugadores, i el que em trobo és que després de la lesió de lligament creuat no acabo de tenir l'oportunitat de tenir minuts per jugar a futbol i per sentir-me futbolista com abans de la lesió. Llavors tinc una conversa amb el Barça i per les dues parts creiem que la millor opció és anar a buscar minuts doncs, a fora. Al final sortir de casa sempre és una cosa que fa molt respecte. Jo portava 10 anys al Barça des de que havia entrat després del Manlleu, però estic molt contenta de com està anant tot. Ja a part dels resultats, l'adaptació aquí ha sigut molt, molt bona. El nostre objectiu és estar entre les quatre primeres. L'any passat el Brighton no va fer tan bona temporada. Sí que va quedar en llocs de baix, però perquè aquí és una lliga que s'empata moltíssim i que un punt et pot fer pujar o baixar molt de la classificació. Llavors estem molt contentes aquest any perquè estem anant sumant de 3 en 3, on els únics que ens hem deixat punts han set City, Arsenal i el United vam poder treure en un. Nosaltres som un equip que aquest any només hi ha hagut 11 fitxatges, o sigui que és un equip molt nou. Llavors és poder fer la millor temporada que puguem i competir i guanyar a tots els equips que no siguin top champions. Llavors treballar per fer una bona temporada, per l'any que ve poder tornar i al final, si es pot, doncs poder triomfar al Barça. I si no, doncs ja veurem.